La Fundació Santa Susana de Caldes de Montbui celebrava divendres la diada de la seva patrona i entre el 4 i el 13 d'agost organitzarà diverses activitats per festejar-ho, des de colònies per a la gent gran fins a ballades de música country. Divendres a la tarda van celebrar l'Eucaristia a la parròquia de Santa Maria i han acabat i havia previst un aperitiu amanit amb música en directe al jardí de la Fundació, que havia de ser el preàmbul d'un gran sopar de trobada per aplegar residents, treballadors, voluntaris, patrons i familiars. Malauradament, la pluja que va caure va obligar a traslladar la celebració a l'interior. Tot i això, va ser la gran festa que un cop l'any reuneix a tothom i serveix per reforçar vincles al voltant d'aquest projecte. Ja és un sentit de tradició i, a més, de joia, perquè aquest dia, doncs, més o menys, tothom es belluga de dins. Cada dia s'han de bellugar tothom, eh? Però avui especialment, sí. La Fundació Residència Santa Susana és una institució sense ànim de lucre, els orígens de la qual es remunten al segle XIV. Durant tot aquest temps ha viscut moltes vicissituds, però avui és una ferma realitat, profundament arrelada a la vila de Caldes. Bueno, la Fundació és un seguit de serveis per a les persones grans i també per a les persones amb malaltia crònica, que té a veure amb places d'internament, de residència, de sociosanitari, de serveis de dia, no? De serveis a domicili, que tenen a veure amb el nostre, amb Caldes i el nostre entorn. Es dona la circumstància que enguany se celebra el centenari de la col·locació de la primera pedra del nou hospital. Una efemèride que se celebrarà com cal durant el proper mes d'octubre.